Olá, nindininas! Avui vos duim un altre conte. Un conte que segur que vos sorprendrà. I se diu Et menjaré. Endavant! Enmig del bosc, entremig dels abets, hi havia un llop. Un llop? A bones? Ah, sí! Aquí! Aquí hi ha el llop. Un llop que, la veritat, era ferotge i enorme i sempre estava afamat. Tenia molta llana, però molta, moltíssima llana. I estava a l'aguait, sempre observant. Esperava que li passés pel davant un bon plat de carn fresca. I, tot d'una, va aparèixer un conill pel camí. Era un conillet blanc i tendre, rabassudet i suau, que anava xino-xano, xino-xano, cap al mercat ecològic. Sí, al mercat ecològic, allà on poden comprar fruites i verdures fresques, locals i de temporada. Així és que el conillet anava amb la cistelleta per comprar no un ni dos, sinó 3 quilos de pastanagues fresques. El llop va saltar-li al damunt i li va cridar: «Ah, et menjaré, conillet blanc! Et menjaré ara mateix!» Va fer el conillet: «Atura't, llop dolent, atura't! Pots repetir això que acabes de dir?» «Sí, d'acord, he dit, et menjaré, conillet blanc, et menjaré ara mateix!» «Oh, em fa l'efecte que tens un pèl a la llengua i que deu ser molt molest. Au, va, llop pervers, obri la boca perquè ho pugui veure!» «Ah, no, així no! Obri la boca més grossa, que si no, no hi puc veure res!» «Ah! Oh, sí! Jo tenia raó! Tens un pèl a la llengua! I ben llarg! Que dic llarg! Llarguíssim!» «Oh, i tant, sí que ho era, ben llarg!» Així és que el conillet, quan va veure aquell pèl tan llarg a la llengua, li va dir: «No et moguis, llop enorme i ferotge, queda't així, que vaig a cercar unes pinces d'aquelles de depilar. Tornaré de seguida per poder-t'ho treure. Però, sobretot, no et moguis!» «D'acord, però per favor, no estiguis molta estona!» «Eh? Què? Com dius?» «Dic que d'acord, però, per favor, no estiguis molta estona, que no puc estar molt de temps així!» Així és que el conillet blanc se'n va anar fent botets, plim, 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 i el llop va esperar amb aquella boca oberta. Va esperar una hora, 2 hores, i fins i tot va esperar 3 hores. I de sobte va aparèixer pel camí un conillet vermell. I quan el llop el va ensumar, va dir: «Et menjaré, conillet vermell, et menjaré ara mateix!» «Ha! Mira-te'l! Si no en té ni idea, no tens ni la més remota idea, llop enorme i pervers! Si em vols menjar, no ho pots fer així! Perquè saps-me, primer t'has de maiar. T'has de maiar darrere un arbre. I jo no t'he de veure, ni t'he de sentir. Ui, i a més, què és això? Tens un pèl a la llengua? Serà possible? Va, comencem. Intentem una altra vegada. Amaga't darrere d'aquest arbre. Jo me'n vaig i faig veure que no t'he vist.
I quan sentis que jo arrib, pam, surts de la maietall, en saltes al damunt i m'agafes de cort. De cort, ets molt amable per part teva. Molt amable, sí, sí, ets un conillet vermell encantador. I així ho varen fer. El llop es va amagar darrere d'un avet ben gros i es va esperar. Sabeu quant de temps va esperar? Tenia molta, molta de llana, cada vegada més llana. Jo diria que tenia més llana que un llop. I ja sabeu que va esperar una hora, dues hores i fins i tot tres hores, fins que de tot d'una, crec, crec, croc, croc, va sentir un renou i va pensar, aquesta és la meva. El llop va pensar que eres conillet i va dir, faré exactament el que m'ha dit el conillet vermell. Va sortir del seu amaguetall i va saltar com una fera damunt del conillet, a la boca oberta de bat a bat. Però el conillet, tot i que era vermell, no era tan petit com el recordava. Ben al contrari, ui, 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 era gros, molt gros, però molt, molt gros. Era enorme i no li va agradar gens ni una mica que li mossegessin el cul. Oh, oh, perdó, va dir el llop. Perdoni, senyor Osbdu, m'he confós. Me pensava que era un conillet vermell, un bufó conillet vermell. Aquell Osbdu, quan va sentir això, li va dir, com dius, un bufó conillet vermell? I ara, faig cara de bufó i de conillet vermell. Quan t'enxampi ja ho veuràs, t'aplegaré i faré miquetes. I el llop va córrer i va córrer. Va córrer, cames, ajudeu-me. Va córrer com un boig perseguit per l'os ferotge. I va córrer tan de pressa que pum, patapam, plac, va esclatar. I en aquella cursa esbojarada, com que va ensopellar amb un roure ben gros, oh, totes les seves dents li varen caure i no n'hi va quedar ja ni una. Quan es va refer, va pensar, oh, he perdut totes les meves dents. Sí, totes varen quedar en terra i a la boca no li va quedar ja ni una. Així que, atenció, vosaltres que estàu escoltant aquest conte, si algun dia aneu al bosc a passejar, potser us trobareu el llop enorme i ferotge. I què me'n deus? Què me demaneu, si encara existeix? I tant. I tant que sí. Us pensàveu que ja no existia. Però no us preocupeu, estigueu ben tranquils, no passa res. Perquè d'ençà d'aquell dia, el llop enorme i ferotge va decidir que ja no menjaria més animals, només menjaria verdures i fruites, perquè es va fer vegetarià. Així és que, quan aneu pel bosc, no és una pastanaia per regalar-li. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.